En Marc i la Cristina passejaven aquest divendres per un dels terrenys que formen part de la Vall del Carbonell. Una vintena de veïns com ells d'aquesta zona entre Marata, Corró d'Amunt i Samalús han creat un col·lectiu que pretén conservar i fer conèixer la realitat d'aquest punt del Vallès Oriental. Es tracta d'una de les zones més extenses de la comarca que no s'ha convertit en zona residencial o industrial i volen que continuï així com un pulmó verd i alhora sostenible per viure i guanyar-s'hi la vida. El que volem és que es preservi tant el territori com l'espai natural i que s'hi pugui seguir visquent i treballant, perquè si no tampoc té massa sentit. I la idea és això, l'objectiu principal és poder preservar això i crear sinergies entre els tres pobles per poder crear una realitat una mica unificada i estem trobant la manera d'anar-hi treballant per mirar com ho engranem. El projecte també vol crear sinergies entre els habitants dels tres pobles i visquin des de fa més generacions o pocs anys. Un dels projectes que tenen en marxa i que creuen que hi ajudaria és el fet de recuperar les antigues escoles que hi havia i crear una zona rural educativa. Poder recuperar aquesta essència d'una escola on els infants es coneixen, perquè ara molts pobles no es coneixen, perquè van a escoles d'altres municipis i a part disgregats, no van a una sola escola. Doncs recuperar això ens va semblar molt interessant. El col·lectiu ha redactat un primer document en què exposen les seves intencions. Volen defensar i promocionar un model de societat rural i de les activitats lúdiques, culturals i econòmiques i defensar la pagesia com a element vertebrador. Alhora exposen la necessitat de millorar els serveis i infraestructures que tenen.